Benvinguts i benvingudes a un nou programa de Què ha passat a Roses. Hola, Francesca, què tal? Hola, hola a tothom. Què tal, Xavi? Molt bé. Bueno, primer de tot, el que volem dir és que davant dels aconteixements que s'han produït al País Valencià, a punts de Castella-La Manxa i Andalusia, aquesta dana tan forta, no?, tan devastadora, volem expressar el nostre suport, la nostra solidaritat amb el poble del País Valencià, amb els pobles del País Valencià, de Castella-La Manxa, d'Andalusia, però sobretot volem expressar la nostra solidaritat amb els ciutadans i ciutadanes que estan patint aquestes conseqüències, no? Pèrdues de vides humanes, materials, etc. No? Llavors, Francesca, com veus, una situació molt, molt complicada. No? Un desastre, un desastre i, bueno, i ara doncs, trigarem un temps en poder remuntar i recuperar tots aquests danys i que sobretot la gent estigui afina a totes les ajudes que puguin portar i totes les pèrdues que seran considerables, sobretot les principals, que són les humanes, no? Que això dona tristesa. Per això seria interessant doncs, que continuem amb tota l'ajuda que hi ha per tota Espanya i que tothom, sisplau, doncs, s'orienti a ajudar tot el que pugui. No, no, però a més de l'ajuda, està clar que també les autoritats han de fer el que han de fer i posar-se amb la situació, no? Bueno, doncs ja ho sabeu, la nostra solidaritat amb el poble del País Valencià, sobretot. I ara comencem amb el primer tema, no? Avui, continuant amb la nostra línia del programa de potenciar el comerç local i de Roses, el comerç de proximitat, el quilòmetre zero de comerç, doncs tenim una convidada que ha participat en una campanya que ha fet des de l'Associació d'Empresaris de Roses i Cap de Creus, conjuntament amb l'Ajuntament de Roses, una campanya que es diu La Comerciada. Tenim amb nosaltres a l'Esther Escudero, de Sa Botigueta. Què tal, Esther? Hola. Hola. Bona tarda, gràcies per convidar-me. Hola, benvinguda. Hola, gràcies. Josu, posa'ns primer el vídeo de la notícia. Per tal de fomentar el comerç de proximitat, aquest dissabte s'ha celebrat Fes Bategar el Comerç a Roses, on diversos DJs van oferir actuacions en directe als aparadors dels comerços Biels, Sa Botigueta, Moda Marbeí i Calçat Zadi. L'objectiu d'aquesta proposta és potenciar el comerç local amb accions creatives que fusionin l'experiència de compra amb l'entreteniment. Doncs bé, l'Associació d'Empresaris va demanar-nos una col·laboració amb la Comerciada, que aquest any també fan, conjuntament amb altres 13 municipis de Catalunya, i vam creure oportú, bueno, fer aquesta animació lúdica en els carrers, que és en el qual consisteix en ficar un DJs a diferents botigues del poble, amb la música i la llum al carrer, per ficar un ambient festiu en els carrers comercials del poble. Aquesta activitat forma part de La Comerciada, una campanya promoguda per la FOEC, les Cambres de Comerç de Girona i Palamós i 13 associacions de comerciants de les comarques gironines. A més de les actuacions musicals, els establiments participants han ofert regals promocionals als clients com necessers per cada compra efectuada i han decorat els seus aparadors amb un gran somriure, símbol dels valors de proximitat i confiança del comerç local. No ens va bé, no?, que sigui La Comerciada aquestes dates, perquè és quan ja, com dius tu, la temporada turística baixa i bé, la música fa córrer la gent, no?, i les atrau, i va perfecte per poder animar un cap de setmana que potser hagués passat sense pena ni glòria. Mira, amb aquesta música al carrer alegrem un dia, un xic més, l'activitat comercial. Amb el lema Somriures de colors, La Comerciada busca transmetre la professionalitat, amabilitat i empatia que defineix el sector, tot oferint una experiència comercial única als visitants. Bé, ja hem vist la notícia i tenim aquí, com ha dit abans, a l'Esther Escudero, que és la propietària de Sa Botigueta, que és una de les botigues que va participar. Bueno, Esther, què tal l'experiència aquesta? Mira, doncs molt bé, la veritat és que va funcionar bé, va ser un dissabte a la tarda, el fet aquest que hi hagués música va donar molt ambient als carrers i bueno, es va animar molt. Va ser una bona campanya. I només vau participar 5 botigues, no? 4? De Roses, o sigui, érem 4 botigues que han participat moltíssimes botigues a el que és la Diada del Comerç, però amb música, en els aparadors, només 4, perquè això era el que aportava l'Ajuntament des de l'àrea de promoció econòmica, que és que ens deixaven a diferents aparadors de les botigues de Roses
posar música amb un DJ. Llavors es van apuntar diverses botigues i quatre d'elles, que per les característiques de l'aparador i bueno, de com estava muntada la campanya, van ser doncs, aquestes quatre que han sortit al vídeo. I això ho organitza aquesta associació en la que esteu, m'imagino, vosaltres. Hi ha més, hi ha la FOEC, hi ha la Càmera de Comerç. Això s'està fent per totes les comarques? Això va començar, va ser una campanya que van fer unes noies a Barcelona de manera particular i van anar afegint diferents botigues de Barcelona i a poc s'ho han anat quedant les associacions i a partir de les associacions entre elles han fet tot un teixit que són diferents pobles de Catalunya que són els que participen. Llavors tots de manera global decorem la botiga de la mateixa manera, cada un fa promocions i normalment és divendres i dissabte del mes d'octubre. No, la veritat és que és molt interessant perquè no s'havia vist mai bueno, un disc jockey amb un aparador, posar música al carrer. La veritat és que es veuen les imatges, no hi havia gaire gent al poble, la veritat és que hi havia poca gent, i el que es tracta és de promocionar-ho. No? Llavors, aquesta campanya, dius que és una campanya que s'ha fet per, bueno, que va ser una iniciativa privada d'unes noies i que l'associació, bueno, es pensa fer més vegades o...? Bueno, és una campanya que van començar unes noies i després ja s'ha anat fent a través de les associacions i ara ja fa bastant temps que ho fan les associacions entre elles. Llavors, nosaltres, des de l'Associació d'Empresaris Roses Capdecreus, la Taula de Comerç, fa ja 2 anys que participem i la idea és cada any participar, perquè és una manera de buscar un dia que sigui la Diada del Comerç, promocionar tot el tema del comerç local, i aquest any, per primera vegada, l'Ajuntament, des de la promoció econòmica, ens han ajudat amb el tema dels discjòqueis. I la intenció és continuar-ho fent any rere any per intentar posar una data que sigui el Dia del Comerç local. Però tinc entès que hi ha més campanyes, perquè hi ha el tema dels aparadors, no? Sí, des de l'Associació d'Empresaris es fan moltes campanyes, per exemple, ara ve la de Nadal, que fem l'anunci, que surt pels cines, després fem unes bosses, i es fan, bueno, i fem el sorteig dels 3.000 euros del Val per totes les compres que es fan a Roses. Des de l'Associació d'Empresaris es fan moltes campanyes de comerç i estan totes repartides durant l'any. I això, i participeu també, Sa Botigueta, participeu? Sí, normalment Sa Botigueta participa activament, són, bueno, quasi totes les botigues més o menys van participant i bueno, hi ha campanyes que, doncs, potser també hi ha botigues que com que tanquen a l'hivern doncs, no poden participar en totes, però més o menys hi ha un bon teixit, el teixit comercial de Roses, els que estem dintre del que és l'Associació d'Empresaris a la Taula de Comerç, treballem bastant conjuntament. Bàsicament els que sou tot l'any, perquè a les botigues d'estiu... Clar, a l'estiu normalment les campanyes baixen una mica perquè tots estem molt atrafegats, tenim molta feina, ja tenim diverses coses, però sí. Sí, sí, normalment les campanyes d'hivern és on més bé podem treballar. Explica'ns, Esther, a veure, quin tipus de botiga tens? Quin producte ofereixes? No? Explica'ns què és Sa Botigueta. Des de quan està Sa Botigueta? Sa Botigueta és un projecte que és una botiga que vaig obrir fa 17 anys amb la meva mare Cadaqués i fa 9 que vam obrir aquí Roses. Llavors és una botiga que es diu, és un concept store que venem tot tipus de productes que són objectes de regal. Llavors treballem amb diferents marques. A mi m'agrada dir que és una botiga de coses boniques, però clar, això és una mica relatiu perquè també depèn... Però procurem buscar marques i tenim una selecció molt acurada de productes diferents, bonics, alguns de proximitat... Treballem amb productes per dona i adult i també per infants. I treballem amb marques, per exemple, properes. No? Treballem una marca de joguines que estan tots fets aquí al costat. També treballem, bueno, treballem tenim peluixos. Bueno, és una botiga d'objectes de regal, així d'una manera fàcil. Jo sempre que veiem, no?, que passes per l'aparador, que veiem que també hi ha una part molt artística, no?, de molta manualitat, de teniu moltes idees, no?, i tot això doncs, feu a la llarga, no?, com dèieu abans, feu també tallers i sí. També seria interessant, no?, que se fomentés una mica l'ajuda aquesta dels ajuntaments, no?, de l'Ajuntament per fer poder sí, més coses. Sí, nosaltres per una banda tenim, bueno, ja, tant jo com la meva mare som molt creatives i aprofitem l'aparador que tenim, que és un xafrà, fa cantonada, és molt maco i es veu molt, i allà juguem molt a fer aparadors d'una manera més creativa i artística, no?, per dir, bueno, artística potser no, però més creativa, no? I després, a part, fem tallers amb l'Ajuntament de Roses i després, bueno, ara, per exemple, aquest cap de setmana en faig un amb l'Ajuntament de Castelló. I, bueno, tota aquesta part més creativa a nosaltres ens agrada molt i ho anem pues, combinant amb la botiga. Veig que teniu també la pàgina web, no? Llavors, molta venda, també, el filtre també és per aquí, no? La pàgina web
on sí. poseu doncs, tot el producte que teniu a la venda, que pots fer després els envius i pot arribar no només a Rosa, sinó que pot estar oberta a doncs, sí. altres llocs. A mi m'agrada molt dir que tenim la botigueta a Cadaqués, la botigueta a Roses i la botigueta online, que és la gràcia de poder enviar el producte. Normalment treballem a tota la península i també treballem a les illes i inclús Canàries i alguna vegada enviem a Europa, però normalment el nostre públic és català i treballem molt a Catalunya i fem enviaments la botiga online funciona habitualment i bueno, sempre està, és com una tercera botiga. Bueno, la teva valoració és positiva, no? Que també l'online doncs, funciona bé. Va fent. Sí, sí, és una manera de poder comprar en comerços locals sense tu viure en aquell poble. No? Jo moltes vegades compro a diferents llocs d'una manera d'online i sé que és un petit comerç, sé que hi ha al darrere i a través d'una plataforma online o inclús Instagram o xarxes socials pots fomentar aquesta part de comerç, comerç local o proper o aquesta part més de comerç local, vaja. Sí. S'invadin no? les grans masses que estem Exacte. Acostumats a anar a lo fàcil no? I anar arribant a masses que dius, ostres, i pots fer-ho d'una manera pues, amb el producte, com tu dius, d'aquí. Tu què penses així? Què creus que podríem fer per promocionar més el comerç local? En els últims temps, jo, almenys a Roses, veig que cada vegada més es tanquen botigues. Què podríem fer per promocionar aquest comerç local que... A veure, es fan moltes coses per promocionar el comerç local o s'intenten fer moltes campanyes, sobretot, per exemple, el teixit associatiu aquest de formar part de l'Associació d'Empresaris Roses Capdecreus funciona perquè són un grup, són moltes botigues, tenim molta força. A més, tenim un canal comunicatiu molt potent amb l'Ajuntament i treballem conjuntament, fem campanyes alhora i això està molt bé perquè bueno, doncs, com a representació de les botigues pots anar a parlar amb l'Ajuntament i anar mirant. El tema de tancar botigues i tot això és complicat perquè bueno, doncs, ha canviat molt la manera de comprar, la nostra manera de buscar les coses, tot ho volem aquí i ara, i d'una manera molt en concret, i això no és fàcil. Que hi ha un poble com Roses que funciona molt bé uns mesos i uns altres mesos ja és més, costa més, no hi ha tanta venda, és difícil tenir una botiga oberta tot l'any. La teva pàgina, és podem trobar-te a Instagram, no? Sabotigueta.cat, et trobem a l'Insta, fas pues, no, publicacions, imagino que tot això ho tens molt actiu i pot arribar. No sé si tens cosetes, alguna cosa a dir més de la teva botiga. Jo sí que volia comentar que quan diu que feu aparadors artístics, sí que feu artístics, sí. Perquè me'n recordo un que vaig el dia quan van començar el programa, vam coincidir amb el tema de la dona i vaig veure un aparador magnífic del tema de la dona que bueno, jo vaig pensar, home, vaig dir, ostres, això està fet amb molt de gust i a més visualment el missatge, no calia posar res, és a dir, jo crec que el missatge era molt visual i molt potent, no? Sí, bueno, clar, és aprofitar una mica, no? És un aparador, al final és aprofitar i explicar una mica quins són els teus valors i quines són les teves idees. I amb el Dia de la Dona, normalment, com que és un tema que a mi em toca i bueno, forma part dels valors de sa botigueta, sempre treballem molt l'aparador. I aquest any, l'últim any que vaig fer l'aparador, va estar molt bé perquè buscava la manera d'implicar a l'home dins del que és la lluita feminista. I bueno, era una mica com missatges de si tu creus això és que ets feminista, no? És una mica com treure'ns aquest estigma, no? Que si ets feminista ets, sí, sí. Saps? I bueno, aprofitar l'espai que tinc per donar missatge. Tinc, per exemple, una lightbox, que ja sempre hi poso frases, i procuro ficar frases boniques, i per exemple, doncs, bueno, més d'una vegada m'ha parat senyors que no han entrat mai a la botiga, dic senyors perquè no és precisament el públic objectiu d'aquesta botigueta i em diuen, nena, sempre cada dia llegeixo la teva frase i m'agrada molt i, bueno, i procuro pues, aprofitar aquest aparador que tens, no? I si algú llegeix i somriu, pues, fantàstic, si algú aprèn alguna cosa també, i si algú veu un autor i el busca, pues, també pues... Sí, és molt creatiu i molt bonic, la veritat, fa goig el teu aparador. Gràcies. Sempre. Ara, doncs, fins aquí hem volgut d'alguna manera insistir en el tema de la potenciar el comerç local i hem proposat a sa botigueta perquè és una botiga molt especial, que té coses molt especials que no trobareu en altres llocs perquè a més l'Estella se cuida de buscar els productes no, més originals per a la seva botiga. No? I moltes gràcies, Esther. Moltes gràcies a vosaltres per haver-me convidat moltes i ha sigut gràcies. Un plaer.
per haver vingut. Gràcies. Josu, passem a la publicitat. A l'Empordà, la teva empresa pot fer camí tota sola. Però si aquest trajecte el fa acompanyada de la televisió de referència, avança encara més de pressa i arriba molt més lluny. La teva empresa i Empordà TV, junts som més forts. A Fotocan ens agrada compartir amb tu un somriure, gaudir d'experiències positives davant les nostres càmeres i, sobretot, donar-te un servei proper i de qualitat. Apliquem les noves tecnologies en revelat perquè les teves fotografies de mòbil passin a ser un record per a tota la vida. T'oferim el servei de fotògrafs professionals, els productes més novedosos del sector i sempre ho fem amb un somriure. Fotocano, la millor qualitat en el món de la fotografia a Roses. En el restaurant Rostisseria Hiper Montserrat podràs gaudir dels millors esmorzars, dinars i sopars. A més, compta amb una extensa varietat de plats per emportar, rostidor amb àmplies terrasses i aparcament propi. Ens podràs trobar al carrer Sant Maurici 401 d'Empúria Brava. Doncs tornem de la publicitat, ja estem aquí, i el segon tema que tractarem avui és un tema molt important que té a veure amb la cura del medi ambient. Cuidem el nostre mar. Josu, posa'ns el vídeo de la notícia. Diumenge passat va tenir lloc una nova jornada de neteja del fons marí, en aquesta ocasió organitzada per el Club Bahia de Roses, el segon moll a la platja dels Palangrers, que va finalitzar amb l'extracció de 1.000 quilos de brossa, entre ells una vintena de pneumàtics i un contenidor. En inspeccions realitzades anteriorment s'havia detectat que el fons marí del segon moll i de la platja dels Palangrers acumulava residus que requerien mitjans tipus grua per la seva extracció. El passat diumenge el Club Bahia de Roses va posar fil a l'agulla i va organitzar una acció de neteja, que va comptar amb la col·laboració del Port de Roses, l'Ajuntament i la Cofradia de Pescadors. El Port de Roses va aportar mitjans humans, mentre que la Cofradia de Pescadors va facilitar una embarcació amb grua per extreure els materials més voluminosos. Les tasques realitzades van permetre retirar una vintena de pneumàtics i un contenidor vell. Tot i aquesta important retirada, es va detectar gran quantitat de residus, sobretot ampolles de vidre i llaunes, que s'espera poder extreure en properes neteges. Paral·lelament, també es va fer una neteja per terra, a les roques del segon moll. Doncs ja veieu, tenim aquí amb en Lluís Masblanc i Marc Perals, Perals, del Club Badia de Roses, que van ser els organitzadors, un dels organitzadors, els principals organitzadors d'aquesta neteja del nostre mar, i que ens explicaran en què va consistir, perquè bueno, ja tenen força experiència, no? El que ens ha... Bueno, ens ha fet d'alguna manera que posem aquesta notícia en el programa és la quantitat de brossa que han tret, no? en un dia, no? 1.000 quilos. I llavors, comparat amb el que van treure l'any passat, que hem anat a buscar la notícia de l'any passat, que van ser 450 quilos, és a dir, que ha augmentat en quilos, almenys, no sabem si en quantitat de residus, el que han tret del mar, no? Bueno, tenim aquí, com he dit abans, amb en Lluís Masblanc i Marc Perals, que són de l'associació o Club Badia de Roses, que són els que van participar. Què tal, Lluís? Bé, molt bé. Marc? Bona nit. Benvinguts. Bueno, gràcies. En principi, el que us volíem preguntar,
que l'acció aquesta de neteja que feu, perquè hem sentit que la feu des de fa molt de temps, no? 21 anys. Aquest any ha sigut el 21 anys que fem una neteja de Fons Marí. I quan fa que el Club Badia existeix? 50 anys. 50. És a dir que 50 anys el Club Badia i 21 anys. Aquest any passat ens van fer, que eren les arrels esportives, la Generalitat ens va donar a nosaltres i a altres entitats un reconeixement per 50 anys. I tinc entès que és el club de submarinisme més antic de la Costa Brava. Correcte. 50 anys. És que déu-n'hi-do, 50 anys. 50 anys són molts anys, és de l'any 73. I a més, 21 anys fent neteges del mar de Roses, no? 21 anys fent aquesta activitat, que creiem que és importantíssima per mantenir. O sigui, pensa que aquí en el que és el poble de Roses ja té els seus carrers, els seus containers, la gent que neteja, els camions que netegen. A sota aigua no hi ha ningú que netegi. Per tant, tota aquesta afició que té la gent en anar sota aigua, qui és que ha de netejar el fons marí? Pues nosaltres, amb aquest tipus d'accions, fiquem el nostre granet de sorra perquè estigui tot net, polit i endreçat, com diuen. No? Perquè des del punt de vista oficial, això de qui seria competència, netejar el fons marí de la costa? De la Generalitat? Això fa... No, de fet, des d'iniciatives a través d'ONGs o associacions que es dediquen... que es dediquen a la conservació del medi natural, no sé, associacions com la World Wildlife Foundation, que i altres com hi ha organitzacions a nivell de instructors de busseig com és PADI, que existeix a molts països del món, que ja fa molts anys que tenen aquestes iniciatives i que les promouen, doncs, perquè les diferents clubs i associacions que hi ha arreu del món participin en jornades de neteja de fons marins. I nosaltres ens hi vam sumar fa 21 anys, però això hi ha diferents moviments que ho promouen. I rebeu alguna ajuda econòmica per fer això? Perquè, clar, això té un cost també per l'associació. Més que econòmica, el que tenim és ajuda amb voluntaris, sí. Ajuda amb entitats, en aquest cas, ja que estem a la mitjana de comunicació, donar les gràcies a totes les entitats que participen. Aquest any hem tingut el Port de Roses, l'Ajuntament de Roses, aquest any ha participat la Cofradia de Pescadors, molt important per treure aquests 1.000 quilos, perquè ha vingut amb una embarcació gran, amb grua i amb un patró, i si no fos per aquest tipus d'activitats, d'entitats que ens col·laboren... Necessitem mitjans logístics. No podríem fer-ho. Perquè si no, nosaltres sols... Sota logístics i humans. I clar, també per netejar el fons s'hauria de netejar una mica, he llegit a la notícia que es va fer una mica de neteja de les roques, no? De la platja del Segon Moll. Correcte. Perquè clar, molta brutícia ve també de terra cap a mar. Sí, les tramuntanades, el martell, les onades... La tramuntana també s'emporta plàstics, la tramuntana fa volar papers, fa volar bosses que cauen dins l'aigua. No tot és brutícia que han tirat a l'aigua. Aquí tenim la tramuntana que també... I participa. És capaç d'embrutir bastant quan troba brutícia escampada per terra i la tira a l'aigua. Però les rodes no són de la tramuntana. No, les rodes són de la tramuntana. El container t'ho podria comprar, però les rodes no. I el container... Bueno, algú es va entretenir tirar-lo. Pot ser que el container caigui a l'aigua i el vent se l'emporti cap allà i caigui, però... A veure... Sí, però de fet, això que deies al principi de per què vam trobar l'any passat menys brossa que aquest any... L'any passat vam fer la part de fora del Segon Moll i la platja del Segon Moll i el Palangrés. I quan vam acabar a l'interior del Segon Moll. I allà és on vam veure que hi havia tot aquest residu, sí, propis de l'activitat pesquera o... No sé, no vull culpar ningú, però ens vam donar compte que hi havia tot aquest tipus de residu allà i per això vam haver de demanar ajuda, que ens vinguessin a ajudar. I tot i així, segurament l'any que vi tornarem, sí, perquè no farem net ni un parell d'any més. Sí, sí. Aquest any hem repetit a dins del Segon Moll precisament per això, sí, perquè vam trobar-hi tanta brutícia fa 2 anys que vam decidir repetir allà. Hem de ser conscients de que estem en un mitjà que no és el nostre, estem respirant d'una ampolla, aquella ampolla ens permet un temps límit, una horeta, i clar, amb una horeta, 5, 10, 15, 20 persones, vale, pot fer feina, però evidentment és el temps que tenim, el tenim limitat. Sí, sí. Home, penso que hauríeu de tenir més ajuda de l'administració, perquè ja que... D'alguna manera, perquè això és molt, molt important pel nostre mar, vull dir, no és una qüestió de cuidar el medi ambient, de que això contamina els peixos,
la flora marina, clar, també contaminada, és a dir que hauríeu de tenir més ajudes, perquè l'altre sí que dèieu que no us havia, això, l'has dit tu abans, que no us havia donat temps a netejar tot, i que cal més neteges, no? En aquesta zona en concret sí, també hem de dir que hi ha hagut anys que hem estat en altres platges i en comparació amb el fa 20 o 21 anys que vam començar, també hem de dir que hi ha hagut els darrers anys una disminució de les deixalles que hem trobat. El que passa que ens hem concentrat en una zona molt concreta que potser no hi havia passat mai ningú en allà a netejar. Va. Potser no, segur. No, crec. I la quantitat de brutícia que hi ha és indecent. Indecent. Sí. I aquí, per exemple, què participeu? Els que esteu a dintre del club per baixar i fer tota la immersió, no? Mm-hmm. Bueno, en aquest cas, aquest any ens van ajudar també els mariners del club del Port de Rosa. Del Port de Rosa també han participat a sota aigua amb vull dir que si algú està interessat, o perquè clar, això ho deveu fer doncs, un cop a l'any, en un moment, no sé si... Normalment és... Normalment, ara, aquesta vegada ja el Port també organitza una neteja de fons marí, aquest any han fet dues, una al segon moll i l'altra... No, la Almadrava vam anar. La primera, sí. La vam fer l'Almadrava, que bueno, vam trobar una mica de brossa, però està força neta, en comparació amb el que és l'interior del port. I cada any intentarem fer una o dues accions d'aquest tipus. I això ho anuncieu o ho feu dintre a nivell intern del club i us poseu d'acord per si... No, també hi ha gent que pugui treure des de fora, no? A vegades el tema de les parts de les roques... Per tema logístic, és complicat que vingui molta gent, perquè els recursos que tenim són pocs. Entenc. I el que no podem és... Clar, si ens venen amb barcos grans i ajudes grans, encantats de la vida, però... Si som una zòdia, cinc, sis persones no poden... És un tema logístic. Depèn d'on t'organitzem. Si parléssim ara del segon moll, doncs possiblement sí que podríem dir que... Doncs, publicitar-ho més, perquè des d'allà es pot saltar pràcticament des de terra i allà sí que podríem venir més submarinistes i seria més fàcil. Si ens anem a depèn de quina platja hi anem amb barca, llavors, i tampoc nosaltres publicitem molt les accions. No, i a més és una feina que o vas ben equipat o no la pots fer, però està clar. Perquè clar, nosaltres en superfície poder, no hi ha res pràcticament, no? No, esclar. Està tot al fons i el que sí es podria fer és el que abans havíem fet campanyes i que també a les escoles aquí a Roses es fa, no?, amb el tema del Cap de Creus, és neteja de platges i roques, perquè hi ha molta... Això sí que seria interessant. No? Dintre d'aquestes activitats que fem, moltes vegades, o quasi bé sempre, fem l'equip del Club Badia sota aigua i els voluntaris d'això doncs, netegen la part de la platja que puguin netejar. Familiars i coneguts que ens acompanyen, però sense posar-se dintre l'aigua. Ho hem fet, igual que aquest any hem fet sota aigua de l'espigó del segon moll i també hem fet totes les roques, que hi ha allà brossa per avorrir, que diuen aquells. És increïble. I és una platja bastant... que té molta gent a l'estiu, que és la Segon Moll. Sí. Clar, de fet, és perquè com està molt a prop del port, segurament, no? Aquí hi ha molta de trànsit de vaixells. Hi ha molt de passeig de gent, també. Molt de pescador, canya. Hi ha molta gent que va a pescar, perquè bàsicament... i gran part de les escombraries que hem trobat, sí que les imatges que hem vist abans han sortit pneumàtics, això sí que no entenc que no ho tira la gent, que passeja per allà, no porta un pneumàtic, però hem trobat contenidors, i aquest contenidors bueno. Era un contenidor dels antics, de roses, dels de... Sí, metàl·lics. Dels metàl·lics, no era dels de plàstic. Imagina't. Van portar anys i anys allà, però és veritat que la part de la platja, més a tocar la sorra, l'any passat vam treure molt poca brutícia. La brutícia la vam treure a tocar de l'espigó. Des d'allà només es pot tirar des de dalt. Bueno, motos, motors, rodes, pneumàtics, containers, plàstics, ulleres de sol, telèfon, tu. Trobat de tot. No, bueno, el trànsit que entre el Port de Roses i el d'Empúria Brava i Santa Margarita, el trànsit que hi ha de vaixells, d'anar i tornar allà és brutal. I a vegades veus coses que s'haurien de vigilar més. El problema que tenim, bueno, ara tenim les embarcacions dels agents rurals i dels Mossos d'Esquadra, però esclar, no dona l'abast amb el trànsit. Jo a vegades he vist un trànsit a l'estiu que és impressionant, no? I,
no dona la base a tenir un control, no? Home, ja en Puri Brava, no sé si té una, és una de les marines més grans que hi ha, amb 5.000 barcos, amb 5.000 amarres. Sí, sí, sí. I si junta Santa Margarita, Empuri Brava i Roses, jo crec que col·lapsaria tota la costa. Sí, jo he vist tirar allà unes vesseles, tirar-les, festes allà davant de l'Armada Brava, festes de... Bueno, vosaltres també ho heu vist. Ho hem vist tots, ho hem vist tots. La qüestió és, les barques poden sortir, només faltaria totes les que vulguin, i festes, i se'n poden muntar les que es vulguin. La qüestió és no tirar-ho, guardar-ho a la barca, emportar-s'ho a casa, sortir conscient, sigui conscient de que, com que no hi ha escombraries, s'ho han d'emportar. Això és el principal. Les barques no embruten per si soles. Trobeu que falten campanyes de publicitat, de cuidar el mar i falta, de... Falta civisme. Ahí civisme. Està, aquesta és la clau. Civisme, aquesta és la clau de totes. És dir, a les platges hi ha papereres, però hi ha platges que no n'hi ha de papereres, no cal. Tu si portes una llauna o una bossa o qualsevol paper, te l'emportes a casa i llences a casa. Hi ha parts naturals que no tenen llocs on deixar les escombraries. Cadascú fa la pròpia recollida. Això és el mateix. Cadascú ha de ser responsable, vagi a la cala que vagi, vagi a la platja que vagi, de que no pot deixar els papers per allà sobre. Això perquè... ho hem d'extrapolar a tot arreu. És per tot. A la població, sota l'aigua, sobre l'aigua, a tot arreu. Que dintre l'aigua no es veu. De ser conscients del que estem fent. I... Sí, sí, tot queda amagat. No? I a sota aigua encara més, el patrimoni natural que tenim, sí, si no el cuidem... Estem veient imatges, no? Són imatges si vostres. No, si no cuidem aquest patrimoni natural que tenim, a veure amb qui ho farà, això, perquè això és el futur de tots. No, ara s'ha vist d'alguna manera, bueno, salvant les diferències, que n'hi ha moltes amb el de València, no? Com bueno, l'aigua va pel seu camí, s'ha construït allà i bueno, hi passa el que passa i, bueno, i el tema de cuidar el medi ambient, igual que en el mar també té la seva vida marina. No? Tenim un patrimoni cultural, un patrimoni natural brutal aquí, tota la costa i tot el parc natural del Cap de Creus. No, però quan dèieu que faltava civisme, el civisme també fa molt les campanyes. És a dir, la campanya és per conscienciar i perquè hi hagi civisme. No? És a dir, que d'alguna manera, quan dèiem falten campanyes, sí, falta civisme, però ha d'haver campanyes. No? És a dir, si no, moltes vegades, i és així, funcionem així, eh? En aquest món funcionem, o tenim la imatge del que passa, no? O el tenim a davant, no? O ho veiem, o no som conscients. No? Tot i que bueno, el nivell de consciència i de civisme és una qüestió de cada un, perquè cadascú sap el que ha de fer. No? A partir de les escoles es pot fer molta pedagogia, a partir dels anuncis que puguin fer els governs i els ajuntaments, evidentment, ensenyant imatges de tot el que trobem o tot el que hi ha. Hi ha moltes lleis que ja van dirigides cada cop més a eliminar certs plàstics, que quan es degraden generen aquests microplàstics que tothom parla ara i que contaminen i no es veuen, i els trobem a dins els, doncs dins els intestins de la majoria de peixos i animals que viuen a l'aigua. Ens mengem. I ens mengem. Sí, sí. I és això, al final. A vegades seria interessant, no?, posar aquestes imatges més cruels perquè diguis... Ostres, per conscienciar no, una mica, conscienciar, sí. Perquè sí. Ja també veiem que és el que dius, no?, el civisme que es crea, i això a vegades doncs és complicat perquè hi ha gent que no té. No, bé. Malauradament és la realitat. I el que no en té no en tindrà mai. Ho trobem en els carrers del poble, ho trobem... Després som un lloc turístic, malauradament ve gent de tot arreu, i a l'estiu suposo que també això s'incrementa doncs, molt més que al llarg de... Esperem que l'any que ve o aquest any s'aprovi el PRUC, el Pla Regulador del Parc Natural de Camp de Creus, i és el que d'alguna manera protegirà una mica més tot l'entorn del Parc Natural. Sí, però a part del el tema del Parc Natural, que ja el tenim controlat, tenim les platges de Roses que estan com a fora del parc natural, d'alguna manera, clar, però això és un mar que tenim a davant. I aquí moltes vegades jo sí que trobo a faltar més campanyes de conscienciació i més vigilància per part de les autoritats. El territori és molt ampli, molt gran, i fa falta efectius, segur que fa falta efectius, de tots els mitjans. Vull dir... I avui en dia, amb els sistemes que tenim de càmeres, jo moltes vegades, quan veig el trànsit, per exemple, motos d'aigua, amb bevent, tirant coses, o sigui, està tot gravat. O sigui, avui tenim possibilitat de saber exactament el que és i
i com amb un anunci que després us posarem, no? un videoclip molt interessant, ja veureu per què, és, clar, és tirar-t'ho a la cara, no? És a dir, escolta, que el que m'estàs fent és va en contra teva també, no? Va en contra teva i nostra, no? En definitiva, perquè si no cuidem el mar... Però és molt trist, que haguem de ficar recursos per anar vigilant, càmeres per vigilar, i al final sí. És una cosa que dius... Sí, sí, és trist, però funcionem així. Prohibits. Fins que no fem campanyes dures a vegades, no? Que és a dir, el nostre mar és molt important, vivim d'això, a més, els Roses vivim del turisme i vivim de que... i que tot estigui, a més, bueno, si volem menjar peix, si volem que sigui bo, clar, tot és una cadena, no? Mm-hmm. Bueno, gràcies per aquesta tasca vostra, doncs això dona de... que és un... que doneu imatge, no? A veure si la gent també s'anima, pues, amb altres tipus també de campanyes i a conscienciar que hem de... Nostra, i tant, i fer-ho jo ho trobo pues, molt admirable, la veritat, i que estigueu disposats a fer-ho, perdre X dies... Desinteressadament. Desinteressadament i perdre X dies de la vostra vida, pues, poder més lúdica, i que la veritat que s'agraeix molt. Mm-hmm. Moltes gràcies. Jo això li volia posar un adjectiu, que és que feu una tasca social efectiva. Què vol dir efectiva? Que té un efecte real sobre la gent, sobre el medi ambient, sobre la societat, perquè bueno, sí que és veritat que hi ha associacions que fan tasca social però no són efectives, no? Aquesta que feu vosaltres és efectiva, perquè a part de que us ho passeu bé, suposo, perquè correcte. És una cosa que, no? A més, feu una cosa efectiva i positiva pel nostre poble. Pues moltes gràcies, Lluís i Marc, no? per la vostra... Bueno, abans de tot, que us volíem preguntar, el club Badia de Roses. Sou un club que abans ho comentàvem, que tothom que vulgui ser del club... Benvingut serà. Benvingut. Sempre i quan pues, estigui d'acord amb la vostra filosofia com a grup. Correcte. Que és una filosofia que ja han deixat clar, que de respecte al medi ambient i de tenir cura pel medi ambient i aquesta tasca social efectiva, no? A partir d'aquí és obert, no?, aquest club. És obert, qui vulgui participar en aquest tipus d'activitats i a fer qualsevol sortida, a fer immersió amb els Exacte. Diferents clubs o centres que hi ha. I teniu una quota o...? No hi ha quota de soci. No. Som una associació d'amics que compartim la mateixa afició i a partir d'aquí organitzem sortides a través del WhatsApp, xarxes socials. Sortida el diumenge, ens anem amb qualsevol dels centres d'immersió que hi hagi a Roses i fem la sortida. I benvingut serà el que vulgui venir. I fem aquest tipus d'accions que també... Doncs ja ho sabeu, Club Badia de Roses, 50 Correcte. Anys, 21 que fan neteges de les nostres platges, bueno, el fons marí, en definitiva, davant de la costa, i molt agraïts per haver vingut. Molt bé, gràcies. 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 Josu, posa'ns el vídeo aquí, aquest. A l'Empordà, la teva empresa pot fer camí tota sola. Però si aquest trajecte el fa acompanyada de la televisió de referència, avança encara més de pressa i arriba molt més lluny. La teva empresa i Empordà TV, junts, som més forts. A Fotocan ens agrada compartir amb tu un somriure, gaudir d'experiències positives davant les nostres càmeres i, sobretot, donar-te un servei proper i de qualitat.
Apliquem les noves tecnologies en revelat perquè les teves fotografies de mòbil passin a ser un record per a tota la vida. T'oferim el servei de fotògrafs professionals, els productes més novedosos del sector i sempre ho fem amb un somriure. Fotocano, la millor qualitat en el món de la fotografia a Roses. En el restaurant Rostisseria Hiper Montserrat podràs gaudir dels millors esmorzars, dinars i sopars. A més, compta amb una extensa varietat de plats per emportar, rostidor amb àmplies terrasses i aparcament propi. Ens podràs trobar al carrer Sant Maurici 401 d'Empúria Brava. Doncs ja tornem a estar aquí, després de la publicitat, i ara, en aquesta tercera part del programa, entrarem amb l'agenda. Hola, Francesca, què tenim a l'agenda? Hola, Xavier. Doncs mira, què tenim? Demà tenim el festivalet de la posta de sol de Roses. Comença demà dissabte, dia 9 i diumenge. Tenim tots els dos dies ben ocupats amb aquest festivalet. Josu, posa el vídeo, ja veuràs que veurem. Els dies 9 i 10 de novembre, Roses acollirà la nova edició del Festivalet Posta de Sol, un esdeveniment únic que celebra la bellesa de les postes de sol de la Bahia amb música en viu, degustacions gastronòmiques i un ambient espectacular. Coincidint amb l'estiuet de Sant Martí, el Festivalet es desenvoluparà a la platja de la Perola, on l'aigua de la Bahia ofereix un mirall natural que reflecteix l'espectacle de colors de la posta. Sí, doncs un any més, tot a punt pel Festivalet d'aquest any. Sembla que el temps acompanyarà, que hi haurà una finestra de bon temps des del dissabte al migdia fins al dilluns, que ens permetrà fer el festivalet en plenes condicions meteorològiques i animar la gent que està veient que ens acompanyi aquest cap de setmana, tant dissabte com diumenge, a la platja de la Perola de Roses a la tarda, per veure bona música, bona gastronomia, restaurants de pobles que ens acompanyen i ens oferiran els seus tastets per poder acompanyar la música i sobretot veure amb la música i el menjar, veure la posta sol de Roses i la seva característica, no?, que tenim a Roses, de poder veure la posta sol mirant cap al mar. Una posta de sol única i que, bueno, molt fotografiada, la gent pot veure-ho a través d'Instagram, totes les fotos que hi ha cada any de la posta de sol de Roses. Doncs, repeteixo, animar la gent a que vingui, ho tenim tot a punt. El dissabte 9 de novembre la música arrencarà amb DJ AB a les 4 de la tarda, seguint de Vanilla Sound, amb la seva proposta Electro Reggae, florida amb versions musicals i per tancar la jornada als èxits dels 80 i 90 de DJ Radio Cassette Night a partir de 7:45 de la nit. El diumenge la música tornarà amb Ana Murillo a les 4 de la tarda, seguida de Triquell, que oferirà el seu repertori entre pop i música urbana. Finalment, Lia Jensen serà l'encarregada de cloure aquesta edició del Festivalet amb una sessió carregada d'energia. A més de la música, els visitants podran gaudir del Picatast, un espai gastronòmic on 6 restaurants de Roses oferiran degustacions de productes locals. Can Cairó, La Fraternal, Can Cervera, Cervesa de Roses, Stop Bar, La Deliciosa i Cala Valèria participaran en plats i begudes per degustar mentre es gaudeix del paisatge i la música. El Picatast estarà obert el dissabte de 4 a 10 de la nit i el diumenge de 4 a 9 de la nit. Bueno, doncs ja ho tenim això, no? Estem a dintre del Festivalet de Roses, un festival que ja fa uns anys que funciona. Ara últimament l'emplaçament era aquí a la platja de la Perola, que crec que una ubicació està molt encertada. Com ja heu vist en el vídeo, doncs intervenen diferents tastos de Can Cairó, La Fraternal, Can Cervera, Cervesa de Roses, que no pot faltar, l'Stop Bar, la deliciosa Cala Valèria. D'allà podem trobar pues, tota la gastronomia barrejada doncs, amb un conjunt d'artistes que ens deleitaran aquests dos dies amb la seva música. Trobem el cartell, el Triquell, que ve el diumenge, i podem trobar doncs, a la DJ AB, Vanilla Sound, Florida, DJ Radio Cassette Nights, Ana Murillo i la DJ Lia Jansen. Bueno, tot un bon cartell
i per passar doncs, un cap de setmana estupendo, esperem que ens faci bon temps, això ho desitgem, i podem deleitar doncs, amb aquest festival. Penseu que aquest festival està bueno, doncs, fomentat durant aquests anys doncs, també per agafar imatges de la posta de sol. No sé si sabeu que ara, des del mes passat, des del 9 d'octubre, han començat doncs, que hi ha un concurs, no, Xavi, del concurs? De fotografia, concurs de fotografia, que precisament després ho comentarem, hi ha un canvi de nom del concurs. Molt bé. Doncs us animem a que us apropeu i que disfruteu d'aquest festival tan mític que s'està posant tan de moda en aquests últims anys. No, i a més el festivalet està agafant molta volada no? de participació. Ja l'any passat va venir molta gent Sí. I el lloc és ideal, no? Perquè davant de la platja, la posta de sol, no? Sí, sí, és un lloc idíl·lic, la veritat. Doncs ara parlant tu que deies del concurs de fotogràfic, doncs en aquest marc del festivalet han canviat el nom d'aquest concurs per al concurs d'en Joan Joanola, no? Aquesta persona doncs, que ha sigut tan important en totes les imatges, tot el que ha promocionat al poble. I bueno, us queden dos dies, eh? Teniu temps per fer fotografies de postes de sol, eticar-les i a veure si crec això. Que tenim un vídeo, no? Jo soc del tema de la notícia del concurs fotogràfic del Joan Joanola. L'Ajuntament de Roses ha anunciat que el concurs fotogràfic anual d'Instagram dedicat a les postes de sol organitzat en el marc del Festivalet de Roses passa a denominar-se Premi Joan Joanola a partir d'aquesta edició 2024. El canvi de nom es fa en homenatge a Joan Joanola, gestor cultural i fotògraf rosinc, conegut per la seva passió per l'entorn natural del Cap de Creus i per haver immortalitzat nombroses postes de sol a la Badia de Roses. Sí, és un... Bueno, us aniu a participar. Fan 300 euros sí, a la fotografia guanyadora i la veritat és que... El que guanyi té un premi de 300 euros. 300 euros. I, bueno, i també és un art de veure doncs, aquestes fotos tan maques no?, que anem fent doncs, tota la gent que vulgui participar. Crec que és una proposta molt xula. I, bueno, i això seria el festivalet, no, Xavi? Després què tenim més? Doncs mira, jo ara mirant una mica l'agenda, estic veient doncs, que el diumenge 10 de novembre tenim... Una... O sigui, aquest diumenge? Aquest diumenge, és veritat, sí. Aquest diumenge, per la tarda a les 6 en el Teatre Municipal, doncs hi haurà una actuació de gospel en viu, Gospel Viu Choir Revolution. Com podeu veure al cartell, doncs això va, l'organitza la Fundació de Fadir, que és la Fundació d'Ajuda al Discapacitat de Roses, col·labora l'Ajuntament, i el donatiu és de 20 euros. O sigui, pagues 20 euros i pots anar a veure doncs, aquest espectacle i anirà tot doncs, a l'associació. No? És interessant, crec que és una bona tarda que podem passar, no? A partir sí. De les 6. De les 6, correcte. Això tenim aquest diumenge, dia 10. I després tenim... Què més tenim? Després tenim... ens anem ja al dijous 14 de novembre fins al dia 17. Fan en el Teatre Municipal de Roses el By the Fest Festival. És un festival de curts fantàstics i de terror i que organitzen i es projecten més de 70 curts. Quatre pel·lícules... Bueno, són aquests 4 dies, estan repartits, l'entrada només val 4 euros, que vull dir per dia, si vas un dia te pagues els 4 eurets i pots veure doncs, interessants exposicions d'aquests curtmetratges. L'últim dia, en comptes de valer 4 euros, és taquilla inversa, així que cadascú que porti el que consideri i que estigui... Doncs... O sigui, entès que és un concurs internacional de curs de fantàstic i de terror, no? Correcte. I és d'aquí on se celebra, doncs és la 7a edició que té i no ho presenten enlloc més. Bueno, és un tema interessant que Roses tingui un acte d'aquest tipus a nivell internacional de curtmetratges de fantàstics i de terror, no? Sí, sí. Interessant, sí. I què més tenim després? Després tenim a l'associació Catramuntanets, que sempre estan organitzant coses, i mira, tenim ara doncs, el dia 23 de novembre a les 5 de la tarda
a la SUF, aquí veieu el cartell, doncs podeu fer un donatiu, els nens pagarien només 5 euros i els adults 10. Tens un berenar, hi ha música i bueno, és una manera de col·laborar amb aquesta associació doncs, que crec que val la pena, no? Fer un cop d'ull i disfrutar un rato i a més doncs, fas un granet de sorra per aquesta associació de nens que la veritat s'ho mereixen tot. Passat d'aquest dia, creiem d'aquest mes, tenim, ja ens en anem el 24 de novembre a les 6 de la tarda, també fan en el Teatre Municipal, doncs el Disco Fever Black Music Big Band. És una orquestra que també doncs, per entrar-hi has de pagar 20 euros i aquesta l'organitza la Fundació contra el Càncer. Com podeu veure, doncs, aquest mes va una mica d'organitzacions, associacions i donatius que crec que val la pena perquè és un acte lúdic en el qual doncs, estàs aportant per a aquestes associacions que la veritat necessiten que hi hagi aquesta part de darrere de gent solidària com nosaltres. Crec que som un poble molt solidari, us convido a ser solidaris i, bueno, i a passar-vos-ho bé, què més no? Sí, com veieu, dins de la nostra filosofia del programa de potenciar tot el tema de solidaritat i de ONG de proximitat, de col·laborar amb associacions que fan coses per la gent del poble, nosaltres fem una selecció de l'agenda. L'agenda que té la nostra vila Roses és més àmplia. Sí. Llavors, rosescultura.cat, teniu tota la informació, també teniu altres pàgines web, de més actes que fan, de tot tipus. Nosaltres fem una selecció, és a dir, que destaquem en el programa i amb una perspectiva de 2-3 setmanes. I bueno, és la idea, no? Jo crec que tenim una bona agenda. Déu-n'hi-do les coses que fem que a Roses. I les coses que es fan i les coses que, com que diu en Xavi, no se comenten perquè hi ha moltes coses per comentar, la veritat. Doncs bé, fins aquí el programa d'avui. Us recordem que divendres que ve, el 15, s'emet el programa que ha passat de Castelló d'Empúries i Empúria Brava. Després venen el que ha passat de Llança, que ha passat comarques, i d'aquí 3 divendres ens toca a nosaltres. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins aquí 3 divendres. Adéu-siau. Moltes gràcies, eh? Gràcies.